Demanem la presència de la nostra pupilla, Àngela. Àngela farà entrega d'un ram de flors al nostre director. Però el concert no s'ha acabat, una més. Lionel Beltrán, músic de la Fila, ha composat un pasdoble anomenat L'Afició per celebrar el 30è aniversari de la penya taurina L'Afició i a continuació el podrem escoltar.